la tragèdia geològica de Nissemi en Sicília torna a posar en relleu la urgent necessitat d'una solució definitiva al barranc de Caraïta a Benillup. Avui, la comunitat internacional ha estat testimoni de les impactants imatges d'un poble a Sicília, Nissemi, quedant literalment al borde d'un abisme després d'un deslliçament de terres provocat pel fort temporal que ha afectat el sud d'Itàlia aquesta setmana. Un front de desprendiment de més de 4 quilòmetres ha deixat edificis i carrers penjant sobre un precipici, amb més de 1.500 persones evacuades i l'estat d'emergència decretat per part del govern d'Itàlia. La imatge de Nissemi ens recorda dolorosament la situació que pateix el barranc de Caraïta a les proximitats de Benillup des de fa més de 25 anys. Els veïns i veïnes de Benillup han denunciat i reclamat a les administracions públiques, especialment a la Generalitat Valenciana, a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i altres òrgans competents, una solució definitiva per als desprendiments i solsides repetides que es produeixen al barranc cada vegada que hi ha pluges persistents. Durant més de 2 dècades s'han recollit informes tècnics, fotografies, testimonis i alertes sobre com la inestabilitat del terreny posa en perill cases, infraestructures i potencialment persones. Aquesta reivindicació no ha rebut fins ara una resposta integral ni un pla d'actuació estructural sòlid. La comparació evidencia amb claredat les advertències i reivindicacions no poden esperar fins que siga massa tard. Les desgràcies de Nissemi haurien de ser un toc d'atenció per a les administracions competents. Invertir en estabilització de terrenys, sistemes de drenatge adequats i plans de prevenció és molt més efectiu i just que reaccionar després d'un desastre. És imprescindible actuar ara perquè els riscos creixents amb el canvi climàtic i ha més episodis de pluja intensa i extrems meteorològics estan esdevenint més freqüents a la Mediterrània. Les inversions en mesures de consolidació i drenatge eviten evacuacions, pèrdues econòmiques i, sobretot, posen la seguretat de persones per davant de qualsevol altra consideració. A més, les comunitats locals han estat advertint del perill durant dècades. I avui la tragèdia siciliana demostra que aquestes advertències són fonamentades i urgents. El que avui ha passat a Sicília demostra que ignorar durant anys els avisos i les reivindicacions veïnals té conseqüències greus. Per això, les administracions competents tenen la responsabilitat inajornable d'actuar ara al barranc de Caraïta i donar una solució definitiva abans que el risc es convertisca en una tragèdia evitable.